I en bàsquet, el Palma d'Europa ha guanyat el Planasa Navarra per 79 a 84. L'equip d'Àngel Cepeda ha anat per darrere el marcador durant tot el partit, però ha remuntat una diferència de 13 punts al darrer quart. Els jugadors més destacats a la victòria dels palmesans han estat Richie Guillén i Jorge Romero, amb 22 punts cadascun.